El vent de llevat ja ha deixat ones de 3 metres a les dues estacions de mesura dels ports de l'Estat que tenen a les illes, tant a la Dragonera com també a Mahó. Al capvespre han tingut ones en torn dels 3 metres i pareix que demà continuarà aquest temporal. Bon vespre, i és que avui hem tingut un dia ventós, demà també ho serà, i amb un dia que ha estat amb el cel, podríem dir, mig ennigulat, estones, teníem més nígols. Però començam amb aquestes fotografies, fent un petit resum del que ha estat el dia d'avui, i també amb aquesta posta de sol d'ahir espectacular que ens arribava de Cal Emportè, a la costa sud de Menorca. Ja veiem fotografies, en aquest cas, de la sortida de sol d'avui de matí, de diversos indrets ben vermelloses, ja pronosticant aquest vent que ha fet durant tot el dia, que en aquest moment s'ha afluixat una miqueta, però demà tornarem a estar amb avís groc per aquest vent que ha estat especialment intens a la Serra de Tramuntana. Per cert, hem sabut que també hi havia hagut un rescat al Puig de Massanella amb 11 persones, que hi havia 11 excursionistes que els han hagut d'anar a rescatar a causa d'aquest vent. I ja veus com estava la costa nord, tant de Mallorca com també de Menorca, autènticament com un mirall, tot i que aquest vent estava recer d'aquest onatge. En canvi, tota la costa sud de les illes sí que teníem bastant onatge. Mireu quin contrast que hi havia, per exemple, en el cas de l'Estadella, també a Cala Salmonia entrava bé aquest temporal. Badia de Palma, també un dels indrets allà on avui se notava més. I també això passava a la costa sud de Menorca. Ja veig com estava a costa sud. En canvi, a Pregonda, la situació era totalment contrària. I per acabar, ho farem amb aquesta posta de sol d'avui vista des d'Alcúdia. I anem un poc més enfora, perquè aquí, mentre esperam les precipitacions, la situació és especialment complicada a Galícia. Avui ha tornat a ploure, sobretot a la província d'Ourense, entre 50 i 60 litres per metre quadrat, i hem de dir que els primers 10 dies de l'any han recollit més de 200 litres per metre quadrat. Això ha provocat crescuda de molts de rius, inundacions, i hem de dir que avui a vespre encara pot ploure, i pot ploure de manera forta, i a partir de demà plourà, però ja de manera un poquet més feble. Bé, repassam altres coses, sobretot el vent, que ha estat intens durant bona part del dia, sobretot fins a mitjan i cap vespre. Hem enregistrat dades de fins a 95 km per hora en el cas del Fàbia. En conjunt també són uns 60 en el cas d'Eivissa, evidentment no són 6 km per hora, i vaja, en conjunt a cops màxims de 50-70 km per hora. I hem de repassar també aquestes temperatures màximes. Avui, un dia més, han tornat a la notícia, arribaven entre els 18 i fins i tot a qualque banda teníem aquests 20 graus de temperatura que pensam que demà seran fins i tot més altes al nord de Mallorca i també a punts de Menorca. Imatges del satèl·lit Meteosat, hem de comprovar com en aquest moment comencen a arribar ja més ennigulades, sobretot a causa d'aquest vent que deixa un cel més tapat, punt de les Pitiuses i també de Mallorca. Què passarà demà? Demà ens arribarà un front que arriba molt desgastat, i pensem que havia d'arribar al migdia, però que se'n retrassa un poquet, serà al capvespre quan estigui més ennigulat, però sí que parlarem d'un dia de molt de vent. Així, per tant, repassam aquesta previsió del temps per demà, que ens indica un dia ventós, novament, a Eivissa, Formentera, amb ones en torn dels 3 metres d'altura, una nit càlida, i també demà ho serà, perquè les previsions indiquen que fins i tot podríem tenir temperatures per damunt d'aquests 20 graus. En el cas de Mallorca serà més evident aquesta pujada del termòmetre, perquè sobretot meitat nord de Mallorca podríem arribar a 22, 23 i de manera puntual 24 graus. Això passaria sobretot a la costa nord de Mallorca, però en conjunt temperatures de 20 graus o fins i tot superiors. Atenció, precaució, el vent que demà torna a ser en cops de 70 km per hora a bona part de l'interior, costa sud, també cap a la Serra Tramuntana, demà novament cops màxims de 90 km per hora, per tant, un dia complicat, novament, la situació marítima, i a partir de mitjan de matí, sobretot a migdia, pensant que aniran arribant nígols, el capvespre estarà més ennigulat, no ha de ploure, i en principi el dematí de pres tindríem més estones de sol. I a Menorca també un capvespre més ennigulat, un dematí
en qualque nígol, però amb més estones de sol. Atenció també amb aquest vent de llebeig que serà fort. I demà segurament seria notícia també que aquestes temperatures pujaran dels 20 graus, fins i tot 21-22 graus a punts de l'interior de Menorca. La situació marítima, evidentment, ben complicada. Demà podríem dir que és el punt àlgid d'aquesta temporada, ones de 3 metres. De fet, totes les illes estan amb avís groc per aquesta situació marítima alterada. Mala mà arreu de l'arxipèlag, entorn dels 3 metres. Vent que bufarà fins a força 7. A partir del cap vespre començarà a fluixar i al vespre començarà a girar a mestral. Un mestral que farà baixar la temperatura. Tant dimarts com dimecres se notarà aquesta refrescada. Dimarts encara fins al migdia parlarem de vent moderat i fins i tot fort a primeres hores del dematí. Anirà fluixant encara mala mà a tot el nord. Un dia bàsicament assolellat, però amb baixada dràstica de temperatura, entre 3 i 5 graus baixarà la temperatura. També les mínimes de dimarts i dimecres seran molt més fredes. Dimecres un dia fresc, dijous torna a pujar la temperatura, cel mig ennigulat, i a partir de dijous a vespre podrien tenir ja qualque petita precipitació en el cas de Menorca. I el cap de setmana que ve, però és que tornarà el fred, fins i tot amb algunes precipitacions, especialment al nord de les illes. Aquí ho deixem, vagi bé.